A l'adolescència, el grup d'iguals pren especial importància. És un moment clau per a la construcció de la nostra identitat, del que volem i del que no, amb què ens identifiquem i amb què no, amb qui ens relacionem i amb qui no. Les diferents relacions i interaccions socials prenen rellevància. Qui són les nostres amistats? Com construïm els vincles afectius? I els vincles sexoafectius? I hi tenim interès? Tal i com també es generalitza a escala social, hi ha un tipus de vincle que es premia per sobre els altres. La parella heterosexual normativa que compleix els models d'amor romàntic. Aquest model deixa fora una gran diversitat d'experiències i corporalitats i també invisibilitza i castiga maneres de relacionar-nos que no entren en aquestes lògiques. És important celebrar i reivindicar la multiplicitat de formes relacionals que existeixen. Hi ha moltes maneres de tenir una parella, així com també hi ha molts estils d'amistat. A continuació us deixem algunes idees per treballar aquestes temàtiques amb el grup d'adolescents i joves.